Hola, què tal? Molt bona nit. El Departament de Salut ha confirmat aquesta tarda que 3 persones han mort a Ripollet a causa d'un brot de legionel·losi. Un brot que encara no se sap si té relació amb el brot de Sabadell de la setmana passada, que va causar la mort a 4 persones més. Parlarem d'aquest tema, però també d'altres, que avancem al sumari. La plataforma d'afectats per la hipoteca exigeix a tots els jutjats d'Espanya que s'anul·lin els desnonaments. A Terrassa, una 80ena de membres del moviment s'han afegit a aquesta acció. El programa Barris en Marxa de l'Ajuntament ha iniciat 2 obres al barri de Can Anglada. A través de la iniciativa també s'acondicionarà una àrea de pícnic acamparellada. Terrassa ha passat de tenir 5 a 20 contenidors destinats a la recollida selectiva d'oli domèstic. I és que un litre d'oli de cuina usat pot contaminar al voltant d'un milió de litres d'aigua. Cesc Sollez, el nou seleccionador masculí d'hoquei herba, ja ha fet la seva primera preselecció de cara a preparar la classificació d'Espanya per als Jocs Olímpics de Rio. El tècnic francès, que serà presentat dilluns, ha inclòs 13 terrassencs en la llista de 29 jugadors. La gran absència és la d'Edi Tubau. La Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa ja sap què és guanyar la Divisió d'Honor Juvenil. L'equip agarenc va sumar els primers punts de la temporada després de derrotar per 2-1 l'Osca. El Departament de Salut ha comunicat aquesta tarda la mort de 3 persones a Ripollet afectades per legionel·losi. El secretari de Salut Pública, Antoni Mateu, ha explicat que estan estudiant la possibilitat que l'aparició de la malaltia a la població vallesana es degui a un nou brot de legionel·losi o bé el mateix que fins al moment li ha costat la vida a 4 de les 34 persones contagiades a Sabadell. Mateu, però, ha assegurat que fa una setmana que no es detecten nous casos i per això Salut creu que el focus ha deixat d'emetre. De moment, la investigació apunta a una torre de refrigeració de Sabadell com l'origen del brot, tot i que no se sap si és l'únic focus de contagi. Mentrestant, a la ciutat no s'ha registrat cap nou cas en les últimes 24 hores, amb la qual cosa la xifra total d'afectats pel brot es manté en 34 pacients. Les defuncions a Ripollet són les d'una dona i 2 homes que van morir la setmana passada. Mateu també ha revelat que 2 persones més es van veure afectades pel mateix brot. Una d'elles ja ha estat donada d'alta i l'altra encara es troba ingressada. Segons ha dit el secretari de Salut Pública, que l'escoltem ara, els brots són molt similars. Que epidemiològicament els 2 brots, i dic els 2 brots, se comporten igual, ambientalment és molt difícil pensar que pugui arribar tan lluny perquè mai a Catalunya han arribat, però això no vol dir que no pugui passar a altres llocs. Per tant, això no ho sabrem fins que al final, una vegada, i aquesta vegada sí, hem recollit mostres tant de les possibles instal·lacions en camp alta capacitat de generar aerosol com dels cultius dels malalts, les puguem casar molecularment. Moure's en cotxe privat per accedir a Barcelona serà més car els dies en què la contaminació arribi a nivells molt alts, ja que s'apujaran els peatges i els aparcaments un 25%. En canvi, el transport públic de l'àrea metropolitana es rebaixarà un 50% per afavorir que els ciutadans deixin el vehicle a casa seva. És una de les mesures més destacades d'un pla per millorar la qualitat de l'aire que la Generalitat ha aprovat avui i que començarà a aplicar-se entre el 2015 i el 2016. A pujar el preu dels peatges i dels aparcaments públics un 25% i a baixar el preu del transport públic un 50%. Aquesta és la doble mesura que s'aplicarà a Barcelona i al seu entorn a partir de l'any que ve els dies amb més alts nivells de contaminació. Això passa de mitjana entre 1 i 3 setmanes cada any. La iniciativa és fruit d'un pla del govern català aprovat aquest dimarts per millorar la qualitat de l'aire i donar compliment a la normativa europea. Aquesta penalització del vehicle privat, però, no afectarà els vehicles menys contaminants com els elèctrics, els híbrids o els que emeten menys diòxid de carboni. Des de la Plataforma per la Promoció del Transport Públic es demana als ajuntaments que restringeixin el trànsit per combatre la contaminació. Ens ha funcionat molt més l'obligatorietat i la responsabilitat de la mà de la butxaca, com el carnet per punts en seguretat vial, que no pas les campanyes de sensibilització. Per tant, aquí els ajuntaments han de crear les zones d'atmosfera protegida, les han de complir i han de ser valents de restringir el trànsit. I fins que no arribem a aquest punt, que necessitarà el consens de moltes administracions, no només dels ajuntaments, no podrem parlar d'un pla garantista de salut pública, que és al final el que és. Per aplicar els descomptes en el transport públic, caldrà disposar d'una nova targeta, la T-Mobilitat, que encara no ha entrat en funcionament.
En el cas de Terrassa, la mesura afectarà l'autopista C-16 en direcció a Barcelona, concretament les barreres de les Fonts i els túnels de Vallvidrera. En canvi, no s'aplicarà cap a l'interior en direcció a Manresa. I és que la mesura afecta només la meitat dels municipis de la comarca, els més propers al barcelonès. També es veurà afectada aquesta comarca i diversos municipis del Vallès Oriental i el Baix Llobregat. La plataforma d'afectats per la hipoteca exigeix a tots els jutjats que s'anul·lin els desnonaments. A Terrassa, una representació de membres d'aquest grup s'ha afegit a aquesta mobilització i s'han adreçat a l'edifici dels jutjats per reclamar la paralització dels procediments d'execució hipotecària, basant-se en clàusules abusives que han estat il·legalitzades pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea. La plataforma d'afectats per la hipoteca exigeix aquest dimarts a tots els jutjats d'Espanya que s'anul·lin els desnonaments. A Terrassa, una vuitantena de membres d'aquest moviment s'han afegit a aquesta acció i s'han adreçat a l'edifici dels jutjats per reclamar la paralització dels procediments d'execució hipotecària. Cadascun dels participants ha presentat un escrit, signat i adreçat al jutge degà amb aquesta reclamació. La majoria han aportat també documents de recolzament de coneguts i familiars. El passat mes de juliol, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va tornar a denunciar que la llei espanyola deixa en inferioritat de condicions a les persones hipotecades davant dels bancs. Per això, obliga Espanya a canviar la llei d'enjudiciament civil. Des de la PA acusen el govern del Partit Popular d'incomplir una directriu europea. Denuncien que els processos oberts són il·legals i apel·len al compliment de normatives superiors, però sobretot dels drets fonamentals de les persones. Una de les coses més flagrants i més, diguéssim, que resulten aberrants d'aquesta normativa que va fer el govern del PP l'any 2013 amb la llei 1/2013 és que no permetia als afectats recórrer a aquelles interlocutòries que li podien ser desestimatòries de clàusules abusives i no els hi permetien aquesta tutela judicial bàsica, que és anar a una segona instància, recórrer a un tribunal superior. Els membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca asseguren que continuaran la lluita fins que es produeixi un canvi en la normativa existent i s'aconsegueixi que els tribunals siguin sensibles als drets de les persones afectades per les hipoteques. El programa Barris en Marxa continua endavant ara amb dos projectes als barris de Can Parellada i de Can Anglada. Un d'ells s'executa al voltant del camp de futbol de Can Anglada i permetrà millorar el drenatge de les aigües. També s'ampliarà la vorera a l'Avinguda del Vallès. I a Can Parellada s'acondicionarà un pícnic. El programa Barris en Marxa de l'Ajuntament ha iniciat dues obres als barris de Can Parellada i Can Anglada. Una d'elles és l'arranjament de l'entorn del camp de futbol de Can Anglada, que ha de millorar el drenatge de les aigües pluvials al voltant d'aquest equipament municipal i l'enjardinament. L'àmbit d'actuació és d'uns 2.000 metres quadrats entre l'Avinguda del Vallès i el carrer Extremadura. Es replantarà 100 metres quadrats de vegetació. Al talús de l'Avinguda del Vallès es construiran dues cunetes i dues canals de formigó per reconduir l'aigua, a més d'una reixa interceptora, i s'ampliarà la vorera. Els treballs duraran dues setmanes. D'altra banda, a través del programa Barris en Marxa, també s'acondicionarà una àrea de pícnic a l'alçada del passatge del País de Gales a Can Parellada, donant resposta a una petició veïnal. Es col·locaran 6 taules amb els seus bancs i una font. Per ampliar la zona d'ombra es plantarà un nou arbrat, a la vegada que es retiraran alguns pollancres per evitar problemes d'al·lèrgies. L'àrea de 8.000 metres quadrats es tancarà. Les dues actuacions tenen un cost de 43.000 euros. Un litre d'oli usat pot arribar a contaminar fins a 1 milió de litres d'aigua. Per evitar això, l'Ajuntament de Terrassa ha augmentat el nombre de contenidors on es pot dipositar aquest oli domèstic. Són els de color taronja i ara es podran trobar a 15 nous punts arreu de la ciutat. Terrassa ha passat de tenir 5 a 20 contenidors de color taronja els destinats a la recollida selectiva d'oli domèstic. La mesura s'ha pres coincidint amb la posada en marxa de la campanya municipal intensiva per fomentar la recollida selectiva a Terrassa. L'objectiu de l'ampliació de la xarxa de contenidors és apropar als ciutadans la possibilitat de reciclar l'oli de cuina usat. La iniciativa va acompanyada de la distribució de díptics informatius, on s'explica com s'ha de recollir aquest oli, on es pot portar i quins avantatges ambientals té. I és que un litre d'oli de cuina usat pot contaminar al voltant d'un milió de litres d'aigua. Per això, en cap cas, es pot llançar per l'aigüera, el vàter o la claveguera. Això pot fer malbé les canonades, provocar problemes en el manteniment de les depuradores i perjudicar la xarxa de clavegueram. Cal recollir-lo en un recipient de plàstic i desar-lo en els contenidors adequats, on, a més d'evitar la contaminació mediambiental, serà tractat, reciclat i convertit en biodièsel.
A més dels contenidors de color taronja, els ciutadans poden portar l'oli de cuina usat a qualsevol dels 72 punts de parada de la deixalleria mòbil o a les dues deixalleries municipals, Terrassa Neta i Can Casanovas. Us parlem ara d'una píndola que reuneix tres medicaments en una mateixa càpsula. S'ha batejat com a polipíndola cardiovascular i estarà a les farmàcies ben aviat. El primer any es produirà a Sant Cugat del Vallès. La seva comercialització ja està aprovada a 4 països europeus. Important avenç mèdic per prevenir els episodis cardiovasculars, principal causa de mortalitat. Es tracta de la polipíndola de Ferrer, la primera al món, ja que uneix en una sola càpsula tres medicaments i, a més, millora l'adherència en els pacients que ja han patit un infart. És el primer medicament fabricat en Espanya, fruto de esta combinación, de este apoyo, de esta simbiosis entre el sector privado y el sector público, de alcance mundial y que demuestra, ha demostrado una colaboración absolutamente ejemplar. Aquest tractament és fruit de la col·laboració público-privada entre Ferrer i el Centre Nacional de Recerques Cardiovasculars, un treball conjunt que ha suposat 7 anys i 22 milions d'euros, a més dels 25 d'inversió en instal·lacions. Esto es una cosa seria. Esto es una cosa que podemos evitar muchísimos infartos. Yo os diría las cifras, pero no vale la pena. Si la gente toma esta polipíldora solamente con un 24% más de los que no la toman, el número de infartos que se previene en el mundo en el curso de 1 a 2 años ya nos vamos casi al millón. Tota una aposta per la innovació i la col·laboració. Se trata, por tanto, de un excelente ejemplo de lo que se consigue en España, en nuestro país, cuando se invierte de forma coordinada en investigación, en salud, en innovación farmacéutica. Sobre todo, felicitar a la empresa Ferrer por la apuesta en innovación y desarrollo. La polipíndola cardiovascular estarà a les farmàcies a partir de gener. El primer any es produiran a Sant Cugat del Vallès 52 milions de càpsules. La seva comercialització està aprovada a 4 països europeus i està previst que s'incorporin 11 més. El catedràtic de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, Joan Subirats, ha pronunciat aquest dilluns a la tarda una conferència a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. La xerrada portava com a títol "Quina política per quina societat? Com ens afecta el canvi d'època que estem vivint?" El contingut de la conferència ha tractat de diferenciar la idea de crisi i la idea de canvi d'època i com això afecta a la política i als grans sacsejos que s'estan detectant en el funcionament de l'economia i en l'increment dels conflictes socials. Les referències que s'han fet han estat de caràcter internacional, però s'ha fet especial referència a la situació a Catalunya i Espanya. L'activitat ha estat organitzada per l'associació Actes. Diverses formes des de l'any 2007. Aquest vespre, aquesta casa, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal presenten la seva nova programació al Cinema Catalunya. Marxem ara en directe fins allà on la nostra companya Lourdes Sarrión perquè ens expliqui com s'està desenvolupant aquest acte obert a tots els ciutadans. Bona nit, Lourdes. Bona nit, Laura. El Cinema Catalunya està acollint la presentació de la programació de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Un acte obert a la ciutadania. Els programes s'han començat a emetre el passat 15 de setembre, però ara es vol donar a conèixer les noves graelles als oients i als telespectadors. La televisió potencia els informatius i la proximitat. Per això, aquest nou curs incrementa la presència al carrer en programes especials dels principals esdeveniments de la ciutat. Els informatius augmenten la durada i compten amb una renovada imatge del seu plató i infografia. Els esports tindran una secció dins de les notícies. Entre les novetats destaquen un programa debat, la nit dels savis, 60 minuts de tertúlia amb experts i gent gran sobre temes d'actualitat i el programa magazín Som Aquí, passa a ser setmanal i nocturn amb nous continguts i una imatge renovada. El 13 d'octubre s'estrena un altre nou espai conduït per Francesc Simó, el quarto de Reixa, oferirà entrevistes de perfil o d'actualitat. Pel que fa a la programació i novetats de la Ràdio Municipal, que també estrena imatge, s'ha buscat una graella completa i diversa. Una de les principals novetats és el magazín El Submarí, que passa a tenir 3 hores de durada i
que es pot veure simultàniament per Canal Terrassa. I es continua apostant per l'esport els caps de setmana i s'incorporen nous espais de cinema i història. Una altra novetat és el programa diari d'humor No tenim temps. Els caps de setmana, a banda dels esports, la música, també hi haurà teatre radiofònic. Aquestes són les principals novetats de la tele i la ràdio municipals que esperem que en les properes setmanes formin part de la vida quotidiana dels terrassencs i les terrassenques. Bona nit. Fred Solliez ja mana a la selecció espanyola d'hoquei herba. El nou seleccionador ha elaborat una llista de 29 jugadors de cara a classificar Espanya pels Jocs Olímpics de Rio. A la convocatòria, el tècnic francès ha inclòs 13 jugadors terrassencs. El dilluns 29 de setembre tindrà lloc al CAR de Sant Cugat la presentació de Fred Solliez com a nou seleccionador espanyol masculí en substitució de Salva Indurain. El tècnic francès, però, ja treballa als despatxos i ha confeccionat una primera llista de 29 jugadors amb els que treballarà durant el proper any de cara a la gran cita del combinat nacional. La ronda de la World League del proper mes de juliol a Buenos Aires, on Espanya buscarà la classificació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro de 2016. En aquesta primera preselecció hi ha 13 terrassencs. Destaquen l'absència del jugador de la Gara, Edi Tubau, per incompatibilitat laboral, el retorn de Pau Quemada, que no va disputar l'últim Mundial, així com la consolidació de jugadors que provenen de la Sub-21, com el davanter de l'Atlètic, Albert Beltrán. La presentació de Solliez servirà també per donar a conèixer el nou organigrama masculí de la federació. L'agarenc Ramon Sala, fins ara seleccionador Sub-21, serà l'ajudant a l'absoluta. El lloc de Sala l'ocuparà l'actual entrenador de l'Atlètic, Roger Pallarols, després d'uns anys desvinculat de l'àmbit de la selecció. No deixem l'hoquei, però parlem d'hoquei patins. L'equip masculí de l'Esfèric no va poder debutar amb victòria en la primera jornada de Lliga disputada aquest passat dissabte. Els agrencs van perdre per 5-7 amb el Sant Cugat, un equip que està cridat a ocupar la zona alta de la classificació de la primera catalana a final de temporada. Però els visitants, que anaven guanyant 1-5 a 11 minuts pel final, es van trobar un Esfèric molt combatiu. Un gol d'Enrique Rodríguez i 3 gols consecutius de Joan Morral, 2 d'ells de falta directa, van aconseguir de nou l'equilibri i de pas esperonar al públic que omplia el pavelló de la Morina. L'empat a 5 a 12 minuts pel final es va trencar amb una genialitat d'Àlex Sánchez, que va situar el 5-6. Marc Rué, de falta directa, va fer el 7è gol pel Sant Cugat en el darrer minut. Doncs després del partit del primer equip de l'Esfèric va tenir lloc la presentació de tota la secció d'hoquei patins del Club Agarenc. Va ser, de fet, la cloenda a tota una jornada festiva que es va allargar durant tot el dia amb la celebració de partits oficials i amistosos i l'organització de tallers pels més petits. Aquesta temporada l'Esfèric compta amb un total de 90 jugadors i jugadores repartits en 10 equips. Escola, prebenjamí d'iniciació, prebenjamí, 3 equips de benjamí, 2 d'ells mixtos i un tercer només femení, un de la DIU mixt, els femení de Nacional i d'Hockey Lliga i el sènior masculí que militarà un any més a la primera catalana. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, representants dels diferents grups municipals de l'Ajuntament, així com la presidenta del Comitè Català d'Hockey Patins, Maria Moltó, van assistir a aquesta presentació. Parlem de futbol. La selecció catalana amateur ha debutat aquest dimarts a la tarda amb victòria a la fase intermèdia de la Copa de les Regions UEFA, que ha començat a Moldàvia. El conjunt de Toni Almendros ha derrotat 0-4 al representant ucraïnès. El jugador del Rubí, Boris, ha fet el primer, el 0-1, en el minut 25. Recordem que Matanero forma part, el jugador del Terrassa, d'aquest combinat català. Després del 0-1, 5 minuts després, el mateix jugador ha forçat un penal i l'expulsió del capità ucraïnès. La pena màxima, però, no l'ha aprofitat
el jugador del Terrassa arribant-se al descans amb aquest mínim avantatge. A la represa, però, Catalunya ha sentenciat. Boris, combinant un contraatac, ha fet el 0-2 en el minut 62. Matanero, a 9 minuts pel final, ha esmenat el seu error amb el tercer gol pels catalans. És aquest gol que veuen a continuació, aquest gol de David Matanero. I ja en temps afegit, a un matell, ha completat la golejada. Catalunya jugarà dijous el segon partit contra el Telenesti de Moldàvia. La Unió de Futbol Base Java Quitarrassa agafa aire després de la victòria davant l'Osca per 2-1. Els de José Alcaraz sumen els primers punts de la temporada i surten de la zona de descens. La Unió de Futbol Base Java Quitarrassa ha sumat aquest diumenge la primera victòria a la Divisió d'Honor Juvenil. Després de dues derrotes en les dues primeres jornades, l'equip de José Alcaraz ha derrotat l'Osca per 2-1. Una victòria que té molt de mèrit, ja que els agarencs han aconseguit el gol del triomf en inferioritat numèrica. La primera part ha estat molt equilibrada, amb dos equips que s'han vigilat tàcticament i que han creat molt poc perill. Tot i això, el Java ha estat qui més ho ha intentat i abans del descans ha aconseguit inaugurar el marcador. Ha estat a la sortida d'un córner en el minut 40, amb una rematada de cap de Brunet, en la que el porter Borja no ha pogut fer res. A la represa, l'Osca ha estirat les seves línies i ha començat a pressionar més el Javac, que ha començat a oferir imprecisions en defensa. Fruit d'això, Ivan Coca ha perdut la pilota molt a prop de la seva àrea i el davanter visitant Héctor ho ha aprofitat. S'ha plantat sol davant de Pedro, que ha comès penal i ha estat expulsat. En el seu lloc ha sortit Josep, que no ha pogut aturar la pena màxima, transformada per Diloy en el minut 57. Tot i jugar amb 10, el Java que ha anat a per la victòria i ha tret profit d'una nova jugada a pilota aturada per fer el 2-1. Ha estat en un potent llançament de falta de Nando en el minut 70. Cabrera ha pogut fer el tercer per a un Java que aconsegueix d'aquesta manera sumar els primers 3 punts de la temporada. En esta categoría siempre se sufre, para conseguir algo te lo tienes que ganar. Y sí que es cierto que creo que ya no lo merecíamos. Hemos cometido algunos errores en la primera y la segunda jornada, pero veníamos trabajando bien, el trabajo era bueno y hoy el equipo lo ha demostrado, que después del empate tal y como ha sido y la expulsión y con uno menos, durante casi 35 minutos el equipo ha hecho un esfuerzo que por fin se ha visto recompensado y creo que no lo merecíamos. La próxima jornada els terrassencs visiten el Saragossa, un rival que encara no coneix la victòria a la Lliga. I a la segona catalana hi ha hagut de tot pels tres equips representants de la nostra ciutat. El Sant Cristòfol va perdre amb el Sallent a casa, la Penya Sant Pedro va empatar amb el Bellavista i el Sant Lorenzo va guanyar a domicili. La tercera jornada de la segona catalana de futbol s'ha saldat amb una victòria, un empat i una derrota per als equips terrassencs. El Sant Cristòfol, que sumava 6 punts en els dos primers partits, ha vist com dissabte encaixava la seva primera derrota. Ha estat a casa davant del Sallent, que ha guanyat per la mínima amb un gol de ratera al quart d'hora de joc. L'expulsió de Raúl Lázaro a la primera meitat, que ha vist dues targetes grogues en només 4 minuts, ha estat clau en la derrota parroquial. Tot i aquest entrebanc, els de Quique Castro ocupen la cinquena posició. La Penya Sant Pedro, vuitena a la classificació, no coneix encara la derrota, però aquest diumenge ha deixat escapar 2 punts al seu camp, al no passar de l'empat a 1 amb el Bellavista Milan. Els visitants s'han avançat en el minut 22. Jonathan ha aprofitat una passada en profunditat de Pedro per fer el 0-1. L'equip de José Luis Duque ha reaccionat i abans del descans ha fet el gol de l'empat mitjançant Francis, però no ha pogut culminar la remuntada en el segon temps. La victòria de la jornada ha correspost al Sant Lorenzo, que ha guanyat a domicili el Llerona per 1-2, sumant així els primers punts de la temporada. Un gol de Javi Merenciano a 5 minuts per al final ha donat el triomf als homes de Marc Cabestany, que surten dels llocs de descens. Més coses, 120 ciclistes d'arreu de Catalunya i també de França han participat aquest diumenge en una nova edició del Trofeu de la Generalitat de BMX, organitzat pel Club BMX Terrassa. Tots ells han ofert un bon espectacle en una prova que ha estat tot un èxit de públic. El Club BMX Terrassa ha organitzat aquest diumenge la 31a edició del Trofeu de la Generalitat, un campionat que ha estat tot un èxit de públic i de participació. 120 bikers procedents de diferents punts de Catalunya i de França han ofert un autèntic espectacle per als aficionats d'aquest esport, amb grans curses i moltes caigudes degut a la climatologia tan canviant durant la jornada.
L'actuació del BMX Terrassa, amb la participació de 33 riders en 10 de les 12 categories existents, ha estat força destacada. El Club Agarenc ha sumat un total de 10 podis, 6 ors, 2 plates i 2 bronzes. Aquests resultats li han permès aconseguir la primera posició per clubs. L'alcalde Jordi Ballart ha participat en el lliurament dels premis. En l'apartat individual, les victòries per al BMX Terrassa en categoria femenina han estat per Naira Rodríguez, en noies fins a 10 anys, i per Ainhoa Mañas a partir d'11 anys. En l'apartat masculí, Ian Morillo i Manel Mañas s'han fet també amb el triomf en 9 i 10 anys i en la categoria de 13 a 15 anys, respectivament. També ha pujat a l'esglaó més alt del podi Francisco Javier García en la categoria de més de 16. Els dos segons llocs de l'equip terrassenc han correspost a Cristina García i Òscar Camero, en Olímpica Women i Men, respectivament, mentre que les medalles de bronze les han aconseguit Aitor Martín, en Olímpica Men, i Edgar Vela, en la categoria de 5 i 6 anys. Les obres del pàrquing que s'ha de construir dins del Club Natació Terrassa podrien començar la setmana vinent. El Club Agarenc està a l'espera de rebre la llicència d'obres de l'Ajuntament. És un dels punts que s'han tractat aquest dimarts al migdia durant la recepció que l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Alfredo Vega, han fet a una delegació de natació. La comitiva estava encapçalada pel seu president, Rafael Clares, però també han assistit el vicepresident Jaume Álvarez i el director general Joan Selma. Les obres del pàrquing en tindran una duració aproximada de 2 mesos, han de permetre 160 noves places dins d'aquestes instal·lacions. A la trobada, la delegació de natació també ha demanat un millor manteniment del camp federatiu, un equipament que gestiona el CAR de Sant Cugat, però on juguen els equips d'hoquei del Natació Línia 22. Doncs un pàrquing, Laura, anem a veure quina resposta té, perquè recordem que en aquella zona de la zona olímpica hi ha un dèficit d'aparcament a l'exterior i tot sembla ser que en qüestió cap al mes de novembre qui vulgui podrà aparcar dins de del Club Natació Terrassa. Esperem que vagi bé pels usuaris. Anem, a veure si els que hi anem, a veure com va. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Fins demà. Adéu. Doncs aquí posem el punt i final informatiu nit. Tenen més notícies, ja saben, al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, Facebook i Twitter. Que vagi molt bé, molt bona nit.